Skoda Horro Import Vehículos eléctricos, modelos Enia Enyaq Coupé, nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Escoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto, Chapa, Pintura y Mecánica Multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulcesol Skoda Horror Import patrocina el magazín diario de Telesafor. Molt bona tarda, em pillen així, sí, amb la falsia, la veu dels pobles silenciosos a, la, a les mans, eh, perquè acaba dir el número 17. Ja s'ha realitzat alguna que altra presentació i, evidentment, eh, ja sabem que quan eixi un nou número, és eh, periodicitat anual, nosaltres convidem a responsables i a alguns dels col·laboradors del número en concret eh, per endinsar-nos en el seu contingut. Es tracta de donar veu a eixos pobles eh, silenciosos i a través del treball, de la investigació, de la recerca eh, i de la publicació d'esta fantàstica revista. Ens acompanyen les persones que van a parlar-nos de la falsia a la veu dels pobles silenciosos en el número 17. Ell és vicepresident del col·lectiu Vall de Bernissa i han parat amb ell en algun que altre magasin. en Frederic Artés Pedí, molt bona bona Que ve des de la frontera entre l'Horta i el Secà. I ara ho explicaré. Com a director de la publicació, Jesús Alonso. Jesús, molt bona mesprada. Molt bona mesprada. Satisfet d'aquest número de set? Crec que sí, sí. A més, sobretot perquè n'hi ha hagut persones eh, crítiques, en, en un sentit molt crític i molt dur, que m'han ah. donat el vistiplau, m'han dit, vale, està bé, eh, veus eh, sí. eh, que van exigir molt. Entonces, dona la, si no la bona. un criteri exigent el diuen que val, pues, la feina està ben feta. el que bueno, és un satisfet. Anem a aprofundir en eh, les col·laboracions no? i també hi ha una part important eh, que es parla de la crònica sobre Sant Jeroni de Cotalba de la mà del pare francès del Castillo i d'això eh, s'encarrega la tercera persona que ens acompanya, Rubén Galera. Rubén, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, col·laborador de la revista, estàs preparant la teua tesi doctoral sobre la crònica sobre Sant Geroni de Cotalba de la mà del pare francès del, del Castillo, allà per l'any eh, 1757, 57, crec que estem parlant. Sí. Bueno, una introducció, eh, resum, perquè després ja desplayaràs, de l'aportació satisfet i, i que... que has aportat a aquest número de la falsia? Doncs bé, jo així el que faig és parlar, eh, o fer unes veus pincellades del que, de la vida de, de la persona que va escriure eh, la, la crònica de, de Cotalba. El eh? ah. nom original és Història General de Nuestro Real Monasterio de San Jerónimo de Gandía. Aleshores, ah. com que de la història la coneixem molt, jo em vaig proposar, convidat per Jesús, que podia parlar sobre el seu autor. De qui no sabíem pràcticament res. I ell és mm. Fra Francesc Castillo Esturí, natural d'Alacant. Ah, a és es, es que este tema de Francesc Castillo és es que també jo crec que era una espineta que molts tenien clavada, és a dir, eh, de Sant Jeroni de Cotalba s'han dit coses, s'han escrit articles, etc. alguns, no massa, però prou coses, mm -hmm. i tot el món hem copiat, jo també, el que di el pare Castillo. Efectivament. Tot el món ah. hem copiat, però aquesta crònica no està publicada, no és no massa accessible. Havies d'anar a l'arxiu de la Catedral de València, Finalment van tenir una còpia en l'arxiu de Gandia en microfilm que al final estava fet a pols de tant de consultar-se, de tant de luz. de tant de ús, però no era assequible I, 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 jo he estat moltíssims anys punxant a persones, a veure, aquí s'atrevia a publicar la crònica del pare Castillo i fer-la assequible i així tenim al senyor que, que, el que estava, ho farà, no? que ja ho té quasi pràcticament. La veritat és que ja, sí. ja fa més de 10 anys hi havia alguns articles publicats de la falsia en el blog que ells mateixos tenen i visualitzant un dels vídeos vaig veure com Jesús mateixa deia que calia fer una transcripció completa no? perquè aquest document tan valuós del monestir i per extensió de la Safor doncs, veia la llum i efectivament va ser fa tres anys eh? quan vaig començar a llegir que els meus directors volien dirigir-me a una tesi, que Jesús havia fet la crida popular perquè algú començés en aquesta empresa, i que jo també ja l'havia llegida en algun que altre llibre d'història i tenia curiositat per treballar-la. Eh? Quan els meus directors de la tesi, Vicent Josep Escartí i Anaixabel Peirats, em proposen de fer una tesi, em diuen, fes el tema que vulguis. I jo vaig pensar, ha de ser una cosa significativa, una cosa de la Safor, encara que jo ara no visc a la Safor, sí. jo sóc de l'alqueria de la Comtessa. I dic, no és doncs una cosa que lliga el meu poble amb el meu entorn, el monestir, doncs pot ser la crònica del pare Castillo. Mm -hmm. eh, evidentment, clar, i entre un poc, per que la veu dels pobles silenciosos eh, era ese treball que estava ahí silen silenciat, no? Per alguna manera, mm -hmm. alguns investigadors estudiosos, com acabes de dir, anaven a l'arxiu a acudir a, a, a tirar-li mà com aquell que diu, però és es, eh, trencar ese silenci. És que realment jo crec que eh, el sentit de la revista és un poc doble, no? és a dir, és dialogar entre el que és la cultura popular, perquè efectivament els pobles normalment han estat en silenci de revistes, en silenci acadèmic, en silenci de vídeos, en silenci de comunicació. Però això no vol dir que els llauradors no tinguen saviesa, que no hi hagi gaire saber acumulat en els pobles. Però aquest saber moltes vegades no arriba a, al paper o no arriba a, a connectar en el saber acadèmic. Jo crec que nosaltres un poc el que intentem és eh, connectar el saber popular i, ah. i en el saber acadèmic, de manera que puga haver lligams entre unes coses i altres, perquè si eh, diguem-ne que <coughs> la saviesa dels homes vells dels pobles s'acaba quan es moren, i ja d'això Federico que crec que en pot parlar molt, sí. eh, okay. Eh, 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 perdem molt. No? I si la cultura acadèmica es queda en, en la l'academicisme, mm de -hmm. la universitat i tal, i no baixa a, a, al terreno real de, dels pobles i eh, a la plaça, encara que estem en ara no, no està sí. molt de moda, però, o, o igual tornen a ser de moda. Sí. Bueno. Bueno, <laughs> però, bueno, de moment, eh, la literatura a la plaça, Benifairó de la Valldigna, s'ha deixat de, de fer amb el canvi de, de govern. Ah, pues doncs no, no he parlat un poc lo de la plaça, sí, sí, sí. Ese, ese escenari d'activitat popular, sí. eh, sembla que estem tornant tal un poc a, a temps eh, enrere desafortunadament. A veure, perquè l'activitat continuarà i nosaltres en l'editorial ho diguem, que mane qui mane la revista va a continuar, va sí. a continuar perquè fa falta. Eh, fa falta, eh, per exemple, mm, bueno, a Sitius en l'editorial, eh, un còctel divers i acurat, eh, un viatge físic i anímic pel nostre riu Bernissa de la mà de l'amic Federic Artés, el Blanco, i de Ferran Esquilatge, reconegut medievalista, que ha furgat en els orígens de Palma i Ador. Eh, un viatge físic i anímic pel riu Bernissa. Sí, bueno, bon és viatge. que... Bon viatge. Allò és que és és tan fàcil recordar tot el que hi ha hagut perquè ha sigut punts on jo de xiqueta he anat a treballar molt de mon pare i entonces vam anar a recordar i ho vam recordar de tal manera que n'hi ha algunes coses que no mos han agradat en els canvis que hem fet però altres pues, doncs, que encara es poden contar, No? Vam estar, Jesús m'acompanyava a l'arxiu de Benicolet buscant la venta barreta, la venta barreta era eh, Mauela que està en el llit allà en frontera de Benicolet, total que al final van traure en moltes conclusions perquè anar en ells és molt fàcil això és la veritat però resulta ser que jo també estic disfrutant anant en ells d'aquesta manera tan fàcil per lo fàcil que m'ho posen i perquè a més a més estic buidant un poc el que tinc ganes de comptar i vam estar este diumenge mateix fent una excursioneta que crec que va ser un plaer per tots de l'estar dient en cada punt i en cada lloc del llit del riu el seu nom, pel gord del Cantal, la cova el Tirineu, per el molí Boigues, el molí Julià, totes aquestes coses que no m'ho se'n vagin, no, perquè la història que jo conte és una història que és història però més recent, és, encara està viscuda per mi mateix. Sí. Entonces, el contar-la ara em resulta molt fàcil i més de la mà d'ells. Mm -hmm. eh? eh clar, és el que ha dit abans eh, Jesús, eh, Frederic, eh, esa saviesa no? de, de, de gent ja d'una edat eh, o, o amb molta molta evidència, molta experiència, que, que no es queda enrere, que no se l'emporta l'aire, que quede constància, i això suposa que dona gust aquesta transmissió de seus coneixements. Exacte, i és que a més a més, per cert, estàvem en una conversa dos minuts antes dient que la història a voltes té apliques que ante el dubte pues, ho dic i es queda en sí. l'aire, però en aquesta no, en aquesta està viscuda. Estem parlant d'aquesta història recent que no deixa de ser història. Mm -hmm. Estem és. parlant de fa 50 anys, 60, perquè sí. Llavors dona molt de gust estar en ella perquè sí que la pots contrastar i viure. Car I, és... I és bonica també. Este, eh, este parlant de, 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 una, de un material, de, de una realitat, eh, clar, estem parlant de cultura, estem parlant de patrimoni, estem parlant d'història i fins i tot, i això vol dir que fos una, una, reflexió eh, per fer-la participar a tots, no? a tres, fins i tot eh, eh, importància turística. Jo, el que jo no sé és si tal vegada eh, esa explotació turística convé o no convé. Ha la pena de deixar una miqueta abandonada uh -huh. o què? Però és per al d'història, de patrimoni de cultura, no? per tots els aspectes. Sí, jo pense que al final totes les coses en el seu equilibri corresponent sí. poden ser positives. Aquestes coses d'una manera reguleta i bé no deixa de ser positiu. Sí, el que van fer el dissabte passat correcte. va ser turisme, però diguem-me un turisme autòcton, de de casa, a no? A dir, eh, venia Frederic feia de guia, però també hi havia dos, dos homes també prou il·lustrats de, de Lleu Nou que ens explicaven moltes coses. I diguem-ne que aquesta passejada era per a un turisme de, de casa. No? Per a un turisme de casa. Clar, projectar el turisme més enllà significa comptar en recursos com per exemple el Sant Joan de Cotalba, perquè podia ser un, un, bon recurs per a un turisme que va més enllà. Però clar, crec que Federic ha dit a parlar d'equilibri. I és que clar, el turisme moltes vegades és desequilibrant, és a dir, perquè si ara ve ací al port de Gandia un vaixell en, tres 3 o 5.000 o 10.000 turistes, evidentment això pot desequilibrar, diguem-ne, eh, eh, la vida d'una ciutat de dia, com, la, sí. com la nostra. No? Aleshores, lo bonico i crec que lo ideal seria que nosaltres fem turisme propi de coneixement del, del nostre medi i que com estem a gust podem comunicar-ho a la gent que ve de fora, però d'una forma natural, d'una forma, diguem-ne, no excessivament industrialitzada, perquè uh -huh. si, si el turisme es fa una, una maquinària industrial, aleshores ja... Ya passem els desequilibris. Així no? és, s'excedeix sí. un no, poc és de la més integradora, que vols mm. dir, no? Clar, a, a cal... Cal... sí, digues que diré. Més... Ho vam mesclar un poquetet dins del que és la botànica del mateix camí que tenim, no? des de les Esparteres, la Ruda, la Pebrella, la Setjolida, el Romer, els Junts, la Boga, la Canya, que ara en la següent tema parlarem de la Canya, com pareixer mm. que és un tema també interessant. Entonces, el, següent, el següent, número esteu dient sí, i avancem farem Sí, sí, sí. <laughs> I en això que estem dient, que no n'hi ha, vol dir ni més ni menys, que, que ho vam passar molt bé, crec que jo, sí, vam sí, estar sí, molt a gust, i resulta que tots aprenem de tots, perquè vas caminant i vas dient tot el que tu saps, i veus, i algú, un detall que t'has quedat en l'aire te l'acaba, diu, mira, doncs això que estàs dient tu, mon pare em va dir això. No sé si m'ha explicat ah, sí, bé, sí, sí, però que la idea i el fi d'aquesta revista és així. Mm. I arribar doncs, on estem arribant, jo crec que estem arribant on volíem. Volem arribar una miqueta més avant. Així, però... no, anar, anar més. És que fins i tot connectats la, en la realitat, bueno, perquè ahir està present també el, el, els temes més d'actualitat i, i polèmics, però hi ha dels posicionaments contraris, però de l'interès particular, interès general, el penyongament de la sub-60 està present, és a dir, que esteu connectats mm. en, en la realitat del territori. Sí, o sigui que nosaltres volem intervindre en la comarca. És a, dir, eh, a més, eh, precisament com, comentant un tema que crec que tu volies introduir, és a dir, l'àmbit de la falsia són els pobles del Bernissa, Contant Palma i Ador. Però és clar, l'antic terme general del castell de Palma eren aquests eh, sis pobles i els dos pobles de Palma i Ador perquè era un terme general. És a dir, que la Safor estava constituïda per la Valldigna, el Rebollet, el terme de Bairent o de Gandia, uh -huh. eh, el de Vilallonga i el terme general de Palma, que és el nostre. És a dir, que en realitat som uns pobles que formem part de la, de la Safor i de fet doncs, estem al costat, tenim les carreteres i eh, la revista pot servir precisament per un diàleg entre la comarca i els pobles i per una millor integració dels pobles a la comarca i al revés. No? Sí. A més, tingueu en compte, per exemple, que eh, es parla del Poblament Cristià de Palma sí, que és ja al mateix temps que es crea Gandia. En 1249. Al mateix temps que està creant-se Gandia, eh, que baixa Gandia des del castell de Bairen, els habitants de Bairen baixen per a construir la ciutat de Gandia, i és, al mateix temps estan arribant els primers habitadors de Palma sí. i de Dor. Mm. Bueno, per a fer gana no? de que la gent vulgui, sí, per sí. exemple, dient el títol d'aquest treball, d'aquest article, la colonització cristiana de Palma en 1249, estudiada a través de la seva horta 774 anys després. Així tenim també la Guerra de la Germania, commemoració i final a casa nostra, eh, la trobada, Safor Baidina pel, pel Valencià, Eh, la postguerra, un fragment de les memòries de Liodor Faust Pérez, eh, la sort, més que una vila romana. Bueno, són diferents perfils no? d'experts de, de, en, en la seva matèria les que arreplegues per a fer la... Sí, jo, la revista, jo, jo, no? jo realment estic molt content en el sentit que, per exemple, per posar un cas, Ferran Esquilatge, que parla dels orígens de Palma, mm. eh, ell és un professor universitari que està en Granada, però ho fa fàcil, o ho uh -huh. fa ben redactat, molt clar i molt, molt, ben, molt ben escrit i, i molt ben dibuixat. A més, eh, és curiós la tècnica que gasten. Gasten la tècnica de les fotos aèries, de manera que les parcel·les que es cultivaven, que es comencen a cultivar-se en aquest moment, en 1249, uh -huh. són les mateixes parcel·les que n'hi ha avui, en uns altres cultius, en uns altres propietaris, però les, el mapa parcel·lari és el mateix. Curiós. Sí. i estrany també, no? Que sí. amb el pas de tants anys. Sí, sí, sí. Eh, tornem a la teua, a la tua aportació, eh, Rubén. Mm -hmm. eh, jo vaig a dir simplement el fragment final del treball, de l'article per a que tu arribes fins on vulguis arribar. En definitiva, la conclusió de la tesi que estem a punt d'acabar aportarà nova llum sobre els frares de Cotalba que, de pas siga dit, són els protagonistes de la història i sobre els papers historiogràfics que s'han arribat dispersos en diferents arxius. Eh, jo suposo, eh, Rubén, que en aquest treball d'investigació, en mm -hmm. la teua tesi doctoral, eh, haurà sigut una sorpresa rere sorpresa, una sorpresa i, i, en cap moment t'hauràs arrepentit d'haver-te endinsat en aquesta línia de, no, de sobre treball. Sobretot... És, és més del que esperaves? Jo quan la vaig començar va ser una cita cegues, perquè ah. jo sabia que existia però no l'havia consultada mai i vaig decidir fer aquest tema de treball sense haver-la llegida. Per tant, quan vaig començar a transcriure va ser quan vaig començar a, a veure el seu contingut. Llavors, primer uh -huh. El primer que trobem és eh, la fundació del monestir de, de la plana de Xàbia no? i com es frares després d'un assalt eh, d'uns eh, eh, assaltadors, no? Després sí. ells demanen al Fons el Vell que volen anar en un lloc on estiguen més segurs i se'n venen a Cotalba, no? I després, el que trobem, en definitiva, és la fundació del monestir que es fa no? i s'escriu en dos cròniques, primer una en el 1569 i després la del pare Castillo en 1757, perquè servisca de model no? i que els frares que entren nous al monestir coneguin la història des dels fonaments. Sí. Ah, ah. I després ja trobem altres temes també importants, com per exemple són les relacions de, de frares i llecs, priors del monestir, històrics, i també dels priors generals de l'ordre. Mm. I també molt important, els benefactors i les benefactores que van deixar alguna aportació monetària, no, perquè resaven algunes misses, d'acord, i que ells en definitiva tenien l'obligació de resar, doncs, pràcticament setmanalment, no, mentre hi havia diners de de que havien fet. Mm. I tot això és el que trobem de principi a final sí. de de la crònica del Pare Castillo. Sí que hi ha una aportació original en la qual trobem, doncs, algunes coses de l'observació. Acord? però això és una miqueta més curt i en certa manera els investigadors és el que ens agradaria haver trobat, més dietarística i una miqueta menys d'història. Però també hem de dir que gràcies al pare Castillo coneixem prou bé la, la història del monestir de Sant Geroni de Cotalba. Mm -hmm. De tota manera, hi ha una cosa molt interessant que diu Rubén al principi de l'article, i és que de Sant Jeroni de Cotalba, que també es diu Sant Jeroni de Gandia, perquè es van unificar els termes de Palma i Gandia. Alfonso el vell ho va fer en un determinat moment, no va quallar, però es va fer. I per això també es diu Sant Geroni de Gandia i hi ha molta relació de Gandia en el Monestir. Però el cert és es que eh, no se sap pràcticament res o massa, o no s'ha investigat bé els orígens. O sigui, el moment de la creació, o a sigui, dir, és és un gran misteri, mm -hmm. és a dir, eh perquè som, van ser els germans de Cotalva els que van fundar aquest monestirs en Mallorca, en la Vall d'Hebron, en Barcelona, mm -hmm. eh? Eh van ser monjos des de Cotalva que van fer una tasca d'escampar l'ordre de Jerònima per per Catalunya i per i per tota la Corona d'Aragó. Efectivament. Eh, ah. eh i aquesta història no s'ha contat encara. És a dir, eh, Castillo, Castillo i, i, i ell diuen prou coses però encara n'hi ha molta documentació pendent de treballar-se i n'hi ha molt per descobrir i n'hi ha molt per destapar de la història de, de Cotalba. Continuarà, no? Podem dir sí, perfectament... La història està als arxius, vull sí, dir, només està. necessita algú que vagi a interpretar-la perquè la cal·ligrafia del segle del XIV i principis del segle XV és una mica difícil però la història està, falta que algú vagi a i que la traga i la gestiona I la gestione i la, la treballe. Bueno, la importància, la importància que n'hi ha d'escriure les coses perquè anys després arriba claro. gent com Rubén, tira mm -hmm. mà del que tu has escrit i ho trau a la llum. És així, és així. <laughs> Ahí està, pues la bueno, història és, bueno, cíclica. Doncs pues això és el que estem un poc escrivint. intentant. Per cert, eh, estem ja en la recta final. Eh, comentava jo al principi que venies de Lloc Nou, frontera entre l'Horta i el CK. El CK. És l'últim poble de Sa Fora. El següent, Tarateig, Vall del Baida. Uh -huh. Bueno, no sé si és l'últim, jo dic que és el primer, però igual té. Depèn <laughs> de, de ten d'on de, mirem. Depèn d'on mirem. En això el que estic dient és que els diferents tipus d'agricultura, jo els he conegut els dos. El, el cultiu del CK, que eren les vinyes en gran quantitat, el el poble que he conegut jo en un 90% en vinyes, amb les garrofers, i posteriorment ser dià tot a Rogers. Hi ha una plega a i on no, no es cultivava. I ara no es cultiva ni hi ha una plega a l'àuia. Ah. El, el, el temps evoluciona de vegades per a bé i de vegades per a, per a mal. Correcte. Eh, posem el punt i final. La veu dels pobles silenciosos. Així tenim el Vicerà, Llocnó de Sant Jeroni, Castellonet, Alfau i Ròtova, Palmaiador, que són, diguem, les últimes, els últims fitxatges, no? podríem dir, Palmaiador d'aquesta història. Sí, a més la presentació que va ser en la Biblioteca sí. de Palma eh, va ser molt bonica, no? va, sí. va haver molt d'ambient, la biblioteca es va omplir, estava en l'alcaldessa que eixia, l'alcaldessa nova, molta gent dels pobles, molta gent de la comarca... Molts... És a dir, que crec que el bonico és crear un bon ambient i un sí. bon ambient de comunicació entre els diversos pobles, entre gent de Gandia i de, dels pobles, i, i que una, el saber circule, que és lo bonico, eh? com, comunicar-se. No? Crec que això està aconseguit. No? Mm. I cohesionar el, el gust, territori. Sí. Com ara gust i, mm -hmm. i dir, no mos ve, sempre mos ve bé l'estat junts. Sí, no és. sempre és per a, per sí, Una sí. cosa, eh, a on no ho pot trobar la gent? Sí, està, està en totes les llibreries de Gandia, és a dir, està en Ambra, està en Ferrer, està en Gavina, està en Mas, Eh? Mm. També eh, el Miquel, el Barber, que és un membre del col·lectiu, ah. eh, la tenda de l'Andana, també està allí. Ah. És a dir. Perfecte, perquè interessa que la gent tinga mm. l'accés rapidet. Sí. Eh, moltes gràcies, Frederic, Rubén, Jesús, per la, per la visita. Enhorabona ti, per este número 17. I ja parlem del 18, que per ahir està audit el, el, que és tota l'activitat de l'industria la de la canya de, de sucre, que el tema dona, dona de sí. I la canya no mal. De la, la ah, no, Sí, dona, sí, sí dona sí, de la... sí el tema. Molt, sí, dona sí, molt sí. de sí. Molt, molt. Perfecte, gràcies. Sí, bona per la tasca. Tu, la falsia, la, la ruta dels pobles silenciosos, número 17. Eh, ja sabem que poden trobar-lo en totes les llibreries, així, en la ciutat de, de Gandia. Posem el punt final. Gràcies per acompanyar-nos i, si tenen ganes de més, ja saben a trobar-nos sempre així, en Telezafor. Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos. Modelos ENIA y ENIA Coupé, Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía. Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Importa patrocinate el Magazine Diario de Telesafor.